exàmens i he d'estudiar. Aquesta sí que n'és bona. Què més pots estudiar? Si quan tot el professor te se pregunta tu. Això no sé. Sí, sí que és. Ahí sense anar més lluny, li pregunta a Pau que quin resultat de 4 i Pau li contesta que 32, però quan no refiava t'ha tornat a preguntar a tu perquè li confirmares. Tal volta va fer Pepe, que es tenia fet. Escolta, Andrea, no t'avergonyisques de ser una empollona. Hi ha gent com nosaltres que no té problemes en juntar-se amb gent com tu. Aquesta i jo, per exemple, estem encantades de ser les teves amigues, però facilitaríem molt les coses si eixies aquesta vesprada. Però quin empeny d'eixir aquesta vesprada. I tu, que no pares de dir no i no i no? És clar, però és que no vull anar. Ah, ara les coses ja han canviat, ja no és que no pugues, sinó que no vols, la qual cosa és molt diferent. Però és això que necessita estudiar. Això ja no, que l'element de donar excusa. Això mateix sí que sí, una bona excusa. Una excusa amb dues cames. I quines cames? Una excusa encara amb ulls. I quins ulls? Una excusa simpàtica, agradable, notable. Xiques, per favor, podríeu dir-me de què esteu parlant? De la teva excusa que es diu Frederic. Què? No em vingues amb rotllos i digue'ns d'una vegada la veritat. Si no eixis aquesta vesprada és perquè has quedat amb ell. Amb ell? Sí, i no dissimules. Que no No dissimules! estic dissimulant, senzillament no sé de què esteu parlant. De Frederic. Ja està bé, xiques, no tinc res que veure amb ell. Em va pedir els deures de mate i ja està. I ara, xiques, per favor, sigueu discretes que ja robes tres. Ja parlarem més endavant d'aquest tema. La cosa no va quedar així. I va i li contesta. I tu és boníssim. Va i li contesta. I tu més? Ja, però Jordi, jo no li trobo la gràcia. Va i li contesta. I tu més? Ostres, Rubén, com digues que no penses riure? Jordi, no vull desanimar-te, però no insistisques més, a mi no em fa gràcia. Està bé, està bé. Assumir amb resignació que el meu humor no és entès per aquest món. Escolta, tampoc et pots ser en plan victimista, que tampoc hi ha per a tant. Es queixa de l'amor qui mai l'ha patit. Ja m'agradaria veure tu en una situació com la meva. Un home a qui ningú entén, abandonat pels seus amics, rebutjat per una societat materialista que li sona tota la intel·ligència. Veus? Això sí que té gràcia. Tu intel·ligent? Ah, vinga, això és el millor acudit que he sentit en molts anys. L'humor és signe d'intel·ligència. Aleshores no estaves preocupat per l'examen d'avui? Qui pot estar preocupat en una situació com la meva? Ja dic, estic fet un porc. Jo mai m'atreviria a dir-te una cosa així. Veus com no m'entens? Estic fet un porc, estic ple de xulles. Tio, tu no estàs bé de cap, Estàs sempre igual. Caram. Sí, jo crec que no. Alejandro, baixes. Sí, ja baixe! I aleshores com queda la cosa? Trencares tu el cristall, sí o no? Que no, que jo t'has vas prendre la pedra i li vas pegar una patada. Però tu vas veure la pedra Sí, i li vas pegar una patada. sí, I la pedra anava en direcció a la finestra. sí, I el cristall de la finestra es trencà amb l'impacte de la pedra. sí, va trucar. Va trencar. Aleshores crec que la cosa està molt clara. Company, he de donar-te una mala notícia. A la vista dels fets i tal com m'has contat la cosa, no tinc el menor dubte. Tu trencares el cristall, et tocarà pagar-lo. Aleshores, com queda la cosa? Trencares tu el cristal, sí o no? Que jo t'has vas veure la pedra i li vas pegar una patada. Però tu vas veure la pedra. Sí, i li vas pegar una patada. Sí, el cristal es trenca en l'impacte de la pedra. Sí, està clar, te tocarà pagar-ho. Veu? Això ja t'ho havia dit jo. Ai, xica, tampoc espera tant. Crec que li estàs donant massa importància. Has de pensar que no és l'única. Hi ha molta gent. Ja sé que no espera tant i que molta gent en té, però enteneu-me vosaltres a mi. Imagineu-vos que un bon dia la vostra mare vos diu «Vine, carinyet, anem a fer una visita al dentista». I nyas, i se sent un horrible pariat els dents. Dona, vista així, la veritat és que és un pal. D'una manera tan brusca. Sí, d'una manera tan brusca. I dic que els meus sentiments és que no compten, pregunto. Es pensen que perquè són menudes no poden pensar. Ens enganyen a la vella història de que ens van a fer una neteja i acabem a les dents plenes de fil d'aram. És que les coses són una total injustícia. No deurien de ser així. Clar que no deurien de ser així. Deurien de pensar en fer alguna cosa, com en defensar-nos d'alguna manera. Això és una bona idea, però com? Aquesta és la qüestió. Com? Això mateix, com? Vale, jo tinc algunes idees. Què us sembla si us veurem totes les guies telefòniques de tots els dentistes de la ciutat? També podríem parlar amb totes les nostres amics i convocar una manifestació en contra de la salut dental. I què en dieu si agarrem i fem desaparèixer totes les ortopèdies de la ciutat? Podeu pensar estibotes, però podríem inclinar-nos els quatre dentistes per a fer que s'han de prendre tots. Xiques, aquestes idees són fantàstiques. A partir d'ara passem a ser unes bones xiques a ser les superxiques. La nostra primera visió, acabar amb els dentistes. Ala! Vale. Nana! Què vas fer per la vesprada? Com si se tenia més de 200 i tu? A mi em vas tocar quedar-me en l'escola. Quin fàstic. Ja em pots imaginar. El verem en l'eixida? Tinc ganes de dos partes. Buah, jo tinc que pujar les cadires de tota la planta i anar al director. Quina putada. Estàs fart de tot això o què? Buah, és que tinc que canviar, no el bon camí. Jo pense que no duguem una bona marxa. Va.
presentar-vos un amic nou. De segur que vosaltres conegueu algú com ell. Això no pot ser, ell és únic. En referia a algú semblant, es diu Joan Vilaplana. Joan Vilaplana és un nena. No és un nena, és un xic com vosaltres. Però allò que li passa a Joan és que a ell no li agrada fer aquelles coses que deurien de fer els xics. A Joan li agrada agafar flors pel camp. A mi una vegada em va regalar neunes. I també li agrada saltar a la corda com vosaltres. També li agrada llegir llibres a la biblioteca. I comprar-ne a casa en té més de 20. A Joan Vilaplana le agrada citar coses com això. On està el quadre de Joan Vilaplana? En la paperera una merda. També li agrada jugar amb les retallades de les nines. Però sobretot, allò que més li agrada fer a Joan Vilaplana és disfressar-se. Puja una nana a casa i es prova tota classe de disfresses. Aleshores es posa a ballar i cantar com si fos una estrella de cinema. Parlant de Joan Vilaplana, on està? Estarà amagat, jugant amb les nines. Pues espere que arribi pronte, perquè per així entra la professora. Bona, xiques, anem a començar la classe. Esperen que jo desdic una vegada, perquè comença la base. Per començar anem a fer un escrit. Au, vinga, va, amb una mica més d'alegria. I ara prepareu-vos perquè anem a portar el tempo. És que em trobem malament. Em fa mal la panxa, segurament m'haurà sentat la gent malament. Jo també tinc mal a la panxa. A mi m'ha eixit un repel al dit del peu que no em deixa córrer. Jo no puc córrer. Així tinc una noteta firmada per un amic de la família que diu que no me puc córrer per eixir de l'escola. Ahir vaig anar al metge i em va dir que no fera esforço. A mi em fa mal la sabata, jo no puc córrer. A mi m'encanta sense pati. Però com anem a córrer un dia com avui? Sí, ja sé que ara fa sol, però qui em diu que en qualsevol moment es cau aigua a veure si va dar? I si es banyem tots i agafem una pulmonia? A mi m'han castigat sense pati. Jo no puc córrer. Ni jo tampoc. Vale, està bé. Com no vull posar més per la sanitat pública, agafeu un baló i juguem un partit. Joan! Quantes vegades t'he de dir que no vull que deixis les coses per terra? M'estàs sentint, Joan? Això mateix! Tu poses la música ben alta i no facis cas a la mare. Comença a pensar que en aquesta casa no pagas ningú. És per a tornar-se boja. I eixa música? El teu fill, Joan, Ja està una altra vegada. Joan, baixa! No, no tinc aquí per fer. Has escoltat? Ja està una altra vegada ballant. Alguna cosa hauríem de fer. ensenyar-li a ordenar la seva habitació, que la té feta un desastre. Deixa les coses per així a la babalà. Clar, com darrere va la mare arreplegant-lo tot. Però no veus que es passa tot el dia disfressant-se i ballant a la golfa? Això no és bo per a un xiquet de la seva edat. Hauríem fer un altre tipus d'exercici. Jugar al futbol, per exemple. Ja, però és que a Joan no li agrada el futbol. Ni el bàsquet, ni res que juga en la pilota. Mira, ara que pense, molt a prop a la plaça hi ha una escola de dansa de la qual la gent parla molt bé. Si vols, el puc allargar a veure si encara el podem matricular. Creus que és la solució que ensenyen a Oliver a ballar? A Joan ja viuràs. Ja, Joan. En fi, pues jo crec que sí, perquè ell estaria encantat. A més, en l'escola de dansa sempre hi haurà professionals que saben més que nosaltres. No sé, no veig clar. Per una altra banda, la dansa és una disciplina que inclou treball amb el cos. D'acord, hi anirà uns mesos, però sobretot per a fer exercici. Sobretot per a fer exercici. A veure si així li desperten les ganes de telèfon. Vale. Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one and only. Oh, my life. Take me on a date, I deserve a babe, and don't forget the flowers every anniversary. Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Buying groceries, buying what you need. You got the 9 to 5, but baby, so do I. So don't be thinking of a home, making up the vibes. I never learned to cook, but I can buy it. Sing along with me, sing along with me. You gotta know how to treat me like a lady, even when I'm acting crazy. Tell me everything's alright. Dear future husband, here's a few things you need to know if you wanna be my one, no, love my life. Dear future husband, if you wanna get that special love, don't be
the door for me and you might get some kisses. Not have the dirt tonight, just be a classy guy and buy me a ring, buy me a ring. You've gotta know how to treat me like a lady, even when I'm acting crazy. Tell me everything's alright. Dear Peter, husband, dear, you need to know you wanna be my one and only love and life. Dear Peter, husband, if you wanna get the special love, tell me you call each and every night. Oh, Peter, husband, then love me right. Molt bé, xiques. Podeu donar com a finalitzada la classe d'avui. Molt bé. Hola. Bon dia. Vol alguna cosa? Sí, buscava la directora de l'escola de dansa, la senyoreta Lea Mandí. Sí, sóc jo. Digue'm, què desitja? Volia parlar-li del meu fill. Endavant, i escolta, com es diu el seu fill? Joan, li diuen Joan Vilaplana. Molt bé. On està? M'agradaria conèixer-lo. És que ell no està així, no sap que jo estic així, de fet. És com una sorpresa. Li està preparant un regal d'aniversari? És molt original. No exactament. Li passa alguna cosa al seu fill? La veritat és que no li passa res, però el que passa és que Joan no fa el que habitualment fan els xiquets de la seva edat. El seu pare li diu que és que fora a jugar a la pilota, al bàsquet, al futbol, a qualsevol d'aquestes coses. Però ell diu que no li agrada, que no és prou bo, que no corre prou, que se li cau massa vegada la pilota de les mans, que no l'agafa. El seu pare li diu que això no és el realment important, que el que importa és fer exercici, però ell diu que ja en fa, que passeja pel camp, bota la corda amb les xiques i que balla. Vaja, així que Joan Vilaplana és un jove ballarí. No exactament, ell sols es posa música i s'inventa coreografies. Mira, nosaltres som una acadèmia de ball, és a dir, que ensenyem la gent a ballar. Qui ja sap ballar té altres llocs com acadèmies, companyies, conservatoris. Així tan sols ensenyem la gent a ballar. La meva preocupació és que no voldria que vindria a ballar si serà un nou motiu per a que Joan es trobara diferent amb la resta dels seus amics. Hi ha molta gent que canta, que balla, que fa música, teatre. El món és prou gran per a que tot allò trobi allò que li agrada fer. I li assegure que ballar no és més diferent que jugar a la pilota, a bàsquet, al que sigui. Va, moltes gràcies. Quan pot començar? Demà a aquesta mateixa hora. Va, encantat. Espero que li agradi. Heu vist quins pantalons portava avui la mestra de tercera? Li sentaven fatal. Crec que algú ha de dir que els pantalons afavoreixen. Sí, anem a dir. Un moment. Quan jo dic que els pantalons afavoreixen, no pensava que se dijeron nosaltres. Per què? No sé, que aquí hi ha molta cara per acostar-se a professora i dir-li que els pantalons no afavoreixen per la res. És millor callar-se, guardar silenci i deixar que tot el món es riga d'ella, no? Si no és de la nostra tutoria. Això és molt simpàtica. Deixarà de ser acadèmia de su rollo. I s'agarrarà la mania. Si dura 5 minuts més la classe, em vull. No podia més. A mi, no sé per què dius això, a mi m'ha semblat interessant. Interessant? Si sols em donen números i més números. Però quins números? Quina bellesa més estranya la de les matemàtiques. Mira, si no m'ho expliques... Mira, visc al número 13 i sempre baixo 13 graons per a baixar al carrer. I des de ben menut me'n bote l'últim per a que no porte mala sort.
Ara tinc 13 anys, és a dir, que vaig néixer a 1996. I si agafes el número 1996 i li fas la següent operació, 1 més 9 més 9 més 6 dona 13. No em diguis que no és una casualitat. Escolta, tu t'has pegat un colp al cap o què? Per què dius això? Perquè estàs dient unes bestieses que no són normals. Ja entenc. Què passa? Que a un que li agraden les matemàtiques és estrany, no? Mira, no m'ho expliques, no té ningú sentit. No t'entenc. Diosillo! Oye, va, què passa? Demà tenim partit el de 6è B contra el 6è A. Qui jugarà en el nostre equip? Buah, Òscar, el Dràcula. Sí, ja sé qui és. Vale. Seco, el que té el cabral. També. Vale. I Nacho, el mag. Vale. Podem guanyar. I en el seu equip? Buah, les granotes i les grenyes. Podem guanyar. A més, ui benats. I el madre t'ha anul·lat, pues. Però no n'hi ha que confiar-se. Perquè les derrotes després són més dures. I m'ha sonat. Ja. El que més em molesta és que continuo pensant en geografia. Això és una cosa inevitable. Ja, però alguna cosa caldrà fer, no t'ha passat tota la vida asseguradora. A mi em passa tot el contrari. Com soc la germana major, sempre m'estic encarregant de les coses més inversionants. Que si he de cuidar els nens, que si he de tirar el cep, que si he d'anar a casa a la iaia i tirar una bolsa de taronges. Jo què sé, cualquier coses van a perder el metre guarda. Pues he canviado per tu me gustan gats. Per què no t'ho has pensat, Que sí, que... Això és el que es passa a les hermanes menudes. Què dius? Pues això és el que em passa a les germanes majors. Tu veus, no hauries de tractar més, si tinc la mateixa edat que tu. Sí, però són 3 mesos major que tu. Félix. Bebé. Igual també estaves per a casa i escoltem el disc juntes. Aquesta espera no puc. Tinc teatre. Podria ser demà. Demà soy jo la que no puc, tinc karate. I quan acabes karate? Gimnàstica rítmica. Podem quedar després demà? Impossible. Tinc catequesi i després tècnics. Jope. I l'altre dia? Quin altre dia? L'altre dia de després demà. L'altre dia després demà no puc. Tinc submarinisme. Ai, calla, que se m'havia oblidat que jo tenia parxís i tots de taula. Quina ràbia. Però eres feliç que estan bous. Igual no, si vos te'n fas ara mateixa. Escolta. Como tú te ves, en esta vida loca de besar tu boca como tú no hay otra. Adoro como cuando me lo das. Vamos mañana a mi casa, nos vemos en la calle. No romantic. Put your hands up, reach for the ceiling. Hands to the sky. Chica, chico, baila conmigo. Tu no has tret aquestes sabates tan ridícules? Silenci, que se suposa que ningú sap que estan així. No són teues? Però de què vas? Com pensa que puc posar-me esta merda en el peu? I de qui són? Pues mira, les agafaré de la bossa de... I les afotades? No, i les agafaré prestades. A lo millor vols ballar per a nosaltres.
No sé. Ei, què fem amb aquestes sabates? Són les sabates del bal de Joan Vilaplana i les ha portat aquesta. Per la discreció. I què penseu fer amb ells? Això. Hem pensat fer una broma, però... Este. Estava pensant fer-me una broma, però encara no la sabem. Vos penseu amb aquest, que sap molt pensar. El meu pensament és matemàtic, no m'alegra. És un pensament gilipolles. Vinga, tranquil. I què podríem fer, amic? Podríem plenares de crema dentífrica. Bona idea, bona idea. Bona idea. I si la pintem de verd? De color de moc verd? Que fàstic! I si la prenem d'aigua? Podríem jugar a bàsquet amb elles. Ja està. Sí. Què passa? Però és que puc importar-te. Algú de vosaltres es dedicarà a la dansa? Sí, Joan Vilaplana. Plana. És un nena. Vinga, i si jo les sabates? Agafem-les, Vinga, ara sí que he tingut una bona idea. Ha quedat perfecte. Cabrons. Bon dia. Eres Anna, la mare de Joan Vilaplana? Sí, sóc jo. Qui és vostè? Soc Lea, la directora de l'Acadèmia de Ball. Ai, mare de Déu. Aquest xiquet ja ha fet alguna cosa, veritat? Digues. No, estigues tranquil·la, Joan es troba molt bé. Ah, perdona que m'haig alterat, però és que com darrerament sembla que Joan es fica en més problemes dels habituals. Així és tot el contrari, Joan és una persona molt treballadora i demostra molt d'interès pel ball i francament té motius per fer-ho perquè balla molt bé. Vaja, sí que és de veres. Tenim un ball allà a casa. Precisament per això telefonejava. Veuràs, dintre d'unes setmanes es celebrarà el concurs Porta a la Fama i crec que Joan podria fer un bon paper en ell. Joan participant en un concurs? Sí, vosaltres no us tindreu que encarregar de res. Com a molt de comprar unes sabatilles noves de ball. Però ell què diu de tot això? Encara no li ho he comentat, volia assegurar-me de la vostra autorització. No, per nosaltres perfecte. Si ell vol, estem encantats. Tot el contrari, donar-te les classes pel teu interès. Nosaltres sempre volem el millor per als nostres alumnes i Joan és un d'ells. Moltes gràcies. Adeu. Adeu. Nacho San. María, esto es una consulta personal, no profesional. En la banca. Te doy una Has vist quin avió he fet? Això no vola. Que no vola. Volar, que diu volar por el tot. La cosa és que anem ben lluny. Amb una mica de sol, igualment, aquesta arribarà fins a la plaça. Sí, vinga, va, això és impossible. Impossible. Impossible no existeix en el vocabulari. Rubén, ¿qué número es 25? 4. ¿Cómo que 4? Si a mí me dan 23. Però ja estarà mal fet, jo què sé. No, pero mira, si me multiplica, que está cuantita 3 4. El text no ocupada, estic llegint. Sí, que ja ho sé, és prou evident, que estàs assegut amb un llibre entre les mans i no collint carxofes. Sembla interessant. ¿De qué va? Es un libro de poesía. A mí el hecho de la poesía me resulta aburrido. No sé, a mí me está gustando. Lord, vinga, dóname el llibre. Ella de molt suena molós. Ja fa un dia a l'interior molt estil. Què vol dir? Deixa'm llegir en un mes. Estás con una raya o eres más imbécil del que siempre. Está bien que li dones el llibre. Voleu callar? Així és la meva manera de treballar, Atenció. Què va, Sí, va. Qui? Escolteu el meu poema. L'has escrit tu? Quina gràcia, no? Sí, molt gràcies. Gràcies,
El amor és... Un poema d'amor! Sí. Tu? I dius que l'has escrit tu. Que sí, què passa? A ver, passar no passa res, però el clàssic és, i molt. Vinga, calleu-se ja una vegada. Gràcies. Comença de nou i espera que de manera definitiva. El amor és com una mariposa sin alas. Un gusano. Que no he fet res. Si estic segura del que digueu, però mira, de totes maneres, a l'acabar la classe vull que replegueu totes les pelades. Vinga, ara va fer un patrimoni. I ara la dies. Un dictat. Però si no tinc vol. Les 10 amigues. Que no. Les que? Que no. Ja està. No voy a interrumpir, pero sabes que hay 3 minutos para finalizar. 3 minuts. No, que rectifique. No, jo dic tant. He de dir-vos dues coses. La primera cosa és que no oblideu fer els exercicis per a demà. Sí. No, dic tot, ara toquen exercicis. Però i la pàgina? Pàgina 151, del 3 al 12. No podem fer-lo. 151, del 3 al 12. Ja està. És que ja està. Negatiu. Però que jo pàgina? Uno més. La pàgina? 151, del 3 al 12. Que això no es va fer ahir. Vinga, la segona cosa que volia comentar-vos és que aquest dissabte celebrarà al Teatre Municipal de Valls el concurs Porta la Fama i vull que aneu tots per animar al vostre company Joan Vilaplana. Vilaplana! A més, Carrer ha estat molt sec per no veure la pintada que li heu dedicat a l'entrada del portal. A mi encara és una que siga un nena. I sou els mateixos autors és que heu quedat en ridícul. Ja està. Està tot ben feta. Nacho is... Benvinguts al programa Porta la Fama. Avui venim a espectacles meravellosos. Jo sóc Nacho. I jo sóc Andreu. Primer que res, anem a presentar-nos al nostre jurat. Un fort aplaudiment per a Iris. Un fort aplaudiment per a Joan. Un altre per a Sergio. I per últim, Johan. Ara que ja està tot el jurat, anem a dir-vos les normes del concurs. Després de totes les actuacions, el jurat farà la seva valoració. Després de cada actuació tindrem una opinió del jurat. Anem a passar a la primera actuació. És un mag que ve des de Canàries, molt expert, i esperem que vos agrade. Un fort aplaudiment per a Òscar. Bueno, para esta actuación necesitaré a un voluntario del público. Jorge, ¿dónde está? Esa tía, esa chica. Ya os deben preparar. No sé con el brazo.
Como ves, tengo aquí 9 cartas, todas diferentes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vale. Ahora quiero que cojas una carta, lo que quieras. Vale. Ahora quiero que le deletrees tu nombre. J-O-R-G-E. G. Vale. Ahora vamos a hacer lo mismo con Harry Houdini, ¿vale? Que este es el mago que inventó este símbolo. ¿Cómo es? Harry Houdini, ayúdame a deletrearlo. H-A-R-R-Y. Y ahora una H como el apellido, que no me llega. Vale. Dime un número par. El 6. Sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vale, ahora, por último, voy a realizar 2 vueltas atrás y sacaré tu carta. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Gracias, un fuerte aplauso. Quin magnífic truc de màgia. Ara anem a veure qui li ha paregut ajudar, no? Pues jo soc una persona molt fan de la màgia, m'ha impressionat molt aquest truc perquè mai l'havia vist. Pues bueno, m'ha sabut molt este gran truc de màgia i m'ha encantat. Continua així. Gràcies, ja pots anar. Gràcies. Ara tenim un grup de ball que ve molt preparat. Espero que us agradi la seva actuació. Un fort aplaudiment per els Spider. ¡Vamos, sí! ¡Esa bonita! Sabía. ¡Qué buena que estás!
sigut una actuació molt bona, sobretot quan les cançons s'han intercanviat, que no me l'esperava i ha quedat molt bé. Després del ball, que puc dir? Que el ball ha estat molt coordinat i, a més, en general m'ha agradat molt. Enhorabona. Tu sí que sabes. Gràcies. Ha sigut un ball molt elaborat, però l'he trobat massa erotisme. Però la veritat m'ha agradat. Vale, moltes gràcies, ja podeu marxar. Ara seguim amb una jove promesa del ball anomenada Joan Vilaplana que ve a la seva professora Lea. Un fort aplaudiment, per favor. Quin ball més ben fet. Felicitats. Anem a veure què opina el jurat. M'ha sorprès un montó. Crec que ha sigut la millor actuació d'aquesta nit. Enhorabona, Joan. Tens un gran futur. Tu, Sergio? Ha sigut una actuació molt arriesgada, però ho has fet molt bé. Enhorabona. Gràcies, Joan. Eres un candidat per a guanyar. Gràcies. Ara donem pas a un mag que ve molt preparat i té un gran truc per a nosaltres. Un fort aplaudiment per al mag Seco. Buenos días. Para mi truco de magia necesito un compañero que ha venido. Álvaro, por favor. Bien, perfecto. Aquí está el 1 de bastos, ¿vale? Esta carta quiero que te la quedes y la metas donde quieras. Recordad, el 1 de bastos. Es importante, ¿vale? Vale. Ahora quiero que cuando cuente hasta 3, golpees fuertemente la baraja y yo antes de que caiga al suelo cogeré, pero solamente cogeré el 1 de bastos. ¿Perfecto? Sí. Vale. 1, 2, 3. Jo crec que este truc de màgia mereix un altre aplaudiment, per favor. Bueno, ha sigut entretingut, però aquesta tromperia no considero una actuació alineada, ho sento. Gràcies. Ha sigut una actuació poc interessant i ha sigut una falta de respecte. No m'ha agradat. Muchas gracias. Queda't per així perquè anem a cridar a tots els participants, per favor. Des d'Espai Verds, un fort aplaudiment. Llista Òscar, per favor. Òscar, per favor. Òscar. Fort aplaudiment. I per últim, Joan Vilaplana i la seva professora, per favor. Per favor, valoreu a Joan. Fort aplaudiment, no? La valoració del mag Seco.
valoració del Marc Òscar, per favor. Per als bikes. Bueno, crec que tenim un empat. Gràcies per participar vosaltres dos. Gràcies. Gràcies a la app del programa podrem desempatar. Per favor, porteu el sobre. Gràcies. Nosaltres ja sabem quan aquí ha guanyat. Música de final, per favor. I el guanyador de la 13ª edició del programa Volta a la Fama és... ¡Les Espanya! ¿Algú vol dir una palabra? Bueno, primer que res, volia donar les gràcies a aquestes companyes tan meravelloses. També a estos dos pedazos de presentadors. A este jurat tan meravellós, òbviament. A vosaltres, el públic. I ja, més personalment, volia donar les gràcies als meus pares, al meu germà, que encara que sigui un pesat, l'estime molt. També a les mestres de l'acadèmia de ball que he tingut, que des de ben xicoteta m'han ajudat. Gràcies. A la meva assatura! Bueno, per acabar, anem a donar-li un fort aplaudiment per al nostre jurat, per favor. Adéu i ens veiem a la següent edició. Adéu. Moltes gràcies. Enhorabona, Joan, ho has fet molt bé. No estigues trist. Has escoltat quins aplaudiments, t'has guanyat el respecte del públic. Com es diu en aquests casos, t'has ficat el públic a la butxaca. I recorda el que sempre diem a casa, el realment important no és guanyar, sinó participar. Però en aquest cas pots estar molt content perquè has ballat com els àngels. Canvia't el més proper possible. He de portar al nostre gran ballarí a menjar un pastit de xocolata. Ole! De la televisió. En un dia com avui, tant em fa el bàsquet. Hem de celebrar l'èxit del meu fill. Estic molt orgullós de tu. Bueno, recorda de doblegar els pantalons i no deixar despertar. El pastís. Au, Joan, alça't ja, que no vull repetir joves vegades. Vas a fer tard a l'escola. Què són aquestes veus tan matí? El teu fill, Joan, que no vol anar a l'escola. Això és cert, Joan. I què fem? Jo crec que en el seu cas faria el mateix. Però és que no anar a l'escola no és la solució al problema. Però ell creu que després del que va passar ahir al concurs li facin més burla encara. No tenia prou en això del nena. Però és que no anar a l'escola no pararà les burles. Però tal vegada demà ja se n'han oblidat un poquet més de l'assumpte. No, si pensen que està avergonyit, es burlaran més. A més, no sé, no és la solució. Si vols, puja-li i parla amb ell. Vale. No, espera, sembla que està el cotxe esperant. No sols tenim un gran ballarí, sinó un xiquet ben valent. Intel·ligent. Ah, i recorda que té menjador, perquè si no té que passar fam. Vale, adeu. Adeu. Què feu? Esperar a Joan Vilaplana. Que no ha arribat? No, però ells estan esperant-lo. Està tardant massa. Si no mor ningú fins que no el feliciten tots, Igual no ve, Vindrà. Jo crec que sí. La veritat és que ha quedat molt bé, Sí. Però això està ben escrit. Què ha escrit això? Que no me'n porta 100. Què ve? Està. Ai, on està? Joan? Joan Vilaplana, l'amic que volíem presentar-vos.
De segur que en conegu algú com ell. Això no pot ser, és un invent referir a algú semblant. Joan Vilaplana és un xic com nosaltres. Com qualsevol de nosaltres. Tot i que a ell no li diverteix fer aquelles coses que haurien de fer els xics. Tots som assegut alguna vegada jo en Vilaplana. Per això volíem contar-vos la seva història, perquè pot ser la vostra. La seua, la teua, la meua... Per això s'agradaria que la vostra història també tinguera un final feliç. No és fàcil, la vida no és com el teatre, però té les seves oportunitats que hem de saber aprofitar. Sí, he tingut una idea. Tots hem sigut alguna vegada o serem Joan Vilaplana. I tu també mereixes un final feliç com el d'aquesta hora. No sé si m'he explicat bé. Clar que sí, per això, en nom de tots els Joan Vilaplana del món, Coneguts o desconeguts, Amics o estranys, alts o baixets, grossos o prims, amb ulleres o sense ulleres, Amb marques o mal vestits, Que juguen bé a la pilota malament. disfressats o simpàtics, tímids o osats. En nom de tots els Joan Vilaplana del món, fem un fort